Aquest dissabte, l'AMNAE, l'Associació d'Amics del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, va tenir una tarda molt productiva a Castelló d'Empúries. En primer lloc, a 6:15 de la tarda, a l'Auditori del Convent de Santa Clara, va celebrar la seva Assemblea General de Socis i, seguidament, també l'Assemblea Extraordinària de Socis de l'AMNAE. Posteriorment, a 7:00, hi va haver una conferència titulada «Els cants dels ocells i els vincles amb la nostra cultura», a càrrec de Pere Alzina i Bilbeny. Bé, es pot lligar de moltes maneres. Els ocells han estat presents en la nostra vida de tantíssimes maneres que per això surten referenciats a nivell de literatura, de mitologia, de llegendes, de dites, poemes, futbol, quadres pictòrics, cinemes... I és aquesta xerrada una mica una Macedònia de com els ocells han esquitxat la nostra cultura per totes bandes. Quins serien els ocells més protagonistes d'aquesta relació? Ara no me'ls sé tots de memòria, però hi hauria el mussol comú, la caua, que es diu aquí a l'Empordà, que és la gralla, hi ha també la cardina, n'hi ha diversos. Ara és que ara no els recordo, em podria fer-ne d'uns 50 i n'he escollit una desena. Posa'ns algun exemple, per exemple, que apareix en la literatura o... Per exemple, la cardina, que és el nom empordanès per anomenar la cardernera, hi faig sortir un dels primers quadres on surt pintada. La cardernera està molt, molt sempre lligada al nen Jesús, per una llegenda que ara seria massa llarg per explicar, i per això en molts quadres pictòrics, del 14, del 15 i del 16, el nen Jesús apareix amb una cardernera a les mans. Estem parlant de coses del passat, actualment encara es fan referències? Sí, clar, surt de tot. Avui també té a veure l'equip de Sir Bobby Robson, que havia entrenat al Barça amb les garses. També Franz Kafka, que no és d'ara, però és un passat recent, i les gralles. O bé, sí, aquests ara són els que se m'acuden ara d'actuals, no? Però hi ha referències actuals i que algú fins i tot consideraria no una cultura, perquè no és alta cultura, que diuen les persones, jo no ho diferencio així, surt futbol, surt música, surt grups de rock i surts amb música del Renaixement. Surt tota mena de música i, vaja, en definitiva, relligar-ho del passat a l'actualitat i entenir la cultura en el sentit científic de la paraula ampli. Després d'aquesta tarda de treball, el diumenge es va fer la sortida de descoberta del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, titulada Volta a les Llaunes, que va consistir en fer la volta a la Reserva Integral de les Llaunes amb Jordi Sargatal de guia.